Soy José Royo Martínez i esta vesprada anem a presentar el llibre Torrent en la premsa de València. És un projecte ambiciós que vull replegar totes les notícies de Torrent en la premsa de València des de final del segle XIX a mitad del segle XX. En este cas se trata de periòdic Las Provincias. És dos tomos, el que anem a presentar avui són dos tomos, des de 1891 a 1900 i de 1901 a 1910. Sempre s'ha comentat que l'aeroport, per exemple, que avui està a Manises, s'anava a ficar en Torrent. Això se comentava, però en ningú lloc, podríem dir, apareixia escrit, no? Precisament en un d'aquests volums apareix reflexat, és a dir, com l'Ajuntament se va oferir quan ja s'estava, podríem dir, muntant l'aeroport o en quin lloc se ficara, i va ser precisament l'Ajuntament de Torrent el que propicià que s'estudiara la possibilitat de fer-lo en Torrent, encara que posteriorment se va instal·lar en Manises. És un fet curiós que moltes vegades la gent ho ha comentat o s'ha dit, no, anava a ficar així en l'aeroport, però i això de veres és mentira, precisament al final comproves que sí que ha sigut de veres o que sí s'intenta ficar així en Torrent. Exactament, abans havíem publicat ja La Voz de València, que va ser un dels primers periòdics que vaig tractar, després el Diari de València, i ara actualment, com hem dit abans, seria Las Provincias. Encara que les dates són molt similars, tenim que tenir en compte que en aquella època cada diari tenia una visió molt diferent de les notícies o de lo que passava en València o inclús en Torrent. I potser una notícia important per a un, en l'altre no apareixia, o si apareixia, apareixia d'una manera completament distorsionada o diferent de lo que dia un de l'altre. O inclús a vegades plegaven a copiar-se uns d'altres, és a dir, que dient exactament el mateix. Va ser una proposta de l'Ajuntament, quan va faltar Vicent Beguer, que va ser l'últim cronista, em varen proposar que si volia ser el cronista i vaig acceptar. Ja havia fet alguns treballs sobre Torrent i tenia prou interès en el que era la història de Torrent i d'alguna manera varen reconèixer el que fins a aquest moment havia fet.